El tímid so de la gentada, el fràgil soroll d'una partida de birles, el murmuri d'una colla de jubilats jugant a les cartes. Aquest escenari tan acollidor i estiuenc podrem trobar-lo tots els matins en el parc municipal del Mercat, on els més machos del poble es reuneixen per gaudir el bon oratge d'este juliol i les activitats que més els agrada practicar en el seu temps lliure. Tirar i entretindre's un rato, i de pas practiquem, i t'aixoques i tal, camines, això. Perquè en el bar no tenim baralles, i estem jugant, i tenim, mos ha tocat acropar una baralla per poder jugar així. En el país estem a la sombreta, estem a la sombreta i les mosques mos llancen a pedra, però és igual. Estem tranquils que no mos molesta ningú. Tots estos jubilats defensen la preservació dels jocs tradicionals i la seva continuïtat per part dels més joves del poble. Encara que, malgrat això, no observen un gran interès per part del jovent del poble en este tipus de jocs. No, quan venen els agrada tirar i tot. Però tiren un dia o dos, perquè a les falles, jo no sé si ho hauràs vist, però quan ve això de les falles, que fan un campionat a les falles, així n'hi ha més de 200. Tots els falleros del poble venen a tirar, però després en tot l'any ja no se recorden. Tiren dos dies seguits o tres i després... L'estiu, per tant, ja ha arribat i els més majors del poble ocupen ja un lloc més en els parcs i els carrers del nostre municipi, els quals comencen a omplir-se de gent i, sobretot, de vida. Mira, ah, no.